La tradició d'estrenar l'any remullant-se a les aigües del Mediterrani que banyen a la platja de Torredembarra està plenament consolidada al municipi del Baix Gaià. Més enllà de convertir-se en un ritual torrenc, la iniciativa també atrau la curiositat dels turistes que passen les vacances a la localitat. Los 5 o 6 últimos años sí, siempre estamos aquí por el primer baño, con todos los belgas, todos los amigos y españoles también. L'año que pasado fuimos aquí por el primer baño, solamente para ver la gente. Y hoy decidamos que este año vamos a bañar. Tot i la internacionalització de la iniciativa, aquesta no deixa de tenir un caràcter familiar. Cada cop són més les famílies que s'hi apleguen per banyar-se conjuntament o grups d'amics i amigues que s'animen a provar-ho per primer cop. Pues mira, m'ha enredat una amiga, jo ja feia molts anys que tenia ganes de fer-ho, però arribava aquí i era com que no, que no, que no. I aquest any amb Yolanda i Montse i, bueno, i la seva mare i ens hem animat. A veure què passa. O sigui, la família som d'aquí a Torredembarra i venim com a una cosa familiària. Venim tots a banyar-nos aquí el primer dia i llavors ja passem el matí aquí. Fa uns 16 anys o així que vinc cada any, faci fred, faci calor, el que passa que, clar, és molt més bonic si fa sol i si el dia acompanya. El dia acompanyat i enguany hi ha més animació que mai. Els banyistes es preparen a ritme d'aeròbic per escalfar-se abans de remullar-se les aigües presumiblement fredes del Mediterrani. Després de la fotografia multitudinària de grup, arriba el moment esperat. Centenars de banyistes es remullen al mar per primer cop aquest nou any 2024. Uns es banyen i altres immortalitzen el moment. Una estona de joc a l'aigua que es tancarà minuts més tard amb una bona tassa de xocolata calenta per recuperar l'escalfor i el ritual de cada any ja s'haurà completat.